Aplaudiments per en Joan Monroy i també per en Carlos Piris. Aquests dos jugadors de 16 anys de l'Associació Granollers Esportiva s'han proclamat campions d'Espanya de bàdminton sub-17 en la modalitat de dobles masculí. L'Ajuntament ha reconegut el seu triomf amb una recepció a la sala de plens, on els ha obsequiat amb aquesta fotografia. Un orgull, sobretot, perquè veure com la ciutat li agrada que faci aquests resultats i més ser campió d'Espanya, que és un dels objectius de la temporada i com a jugador. Jo crec que tot Espanya té com a objectiu aquest campionat i doncs, veure com em rebem aquí a la meva ciutat és un orgull. Em representa un gran premi per mi. És un orgull de saber que l'Ajuntament compta amb mi i sap els premis que jo guanyo. En Carlos i en Joan van descobrir la seva passió pel bàdminton gràcies a una activitat a l'escola Mestres Muntanya. Llavors tenien 8 anys i d'allà van entrar en contacte amb l'Associació Granollers Esportiva. Per l'entitat, el títol aconseguit per aquests dos joves esportistes és la millor prova del moment que travessa el club. Estem en un dels millors moments. Tenim molts jugadors, moltíssims jugadors. Disposem d'una instal·lació molt bona, municipal, gràcies al recolzament de l'Ajuntament de Granollers. I tenim un bon equip d'entrenadors, tenim l'equip de Divisió d'Honor. En l'actualitat, l'Associació Granollers Esportiva compta amb uns 110 jugadors, molts d'ells joves talents que aspiren a emular l'èxit d'en Carlos i en Joan.